Som al nord de la província de Lleida, pràcticament a tocar la frontera amb França. Aquí es troba una de les estacions d'esquí més petites i peculiars del Pirineu. Això és una estació 100% municipal que s'ha creat per donar activitat econòmica a la vall i crear uns llocs de treball aquí al municipi i a la vall. Col·laborem amb ferrocarrils, amb tots els clients que puguen vindre al Pallars Sobirà, amb el forfait de temporada d'esquí Pallars, poden vindre a Tavascan, i nosaltres també, si això ho tenim tancat, que no tenim solament a Remonte, també se pot anar a les altres estacions d'Espot i Portainet. Bàsicament som gent del poble i de la vall que treballem aquí i el que es tracta és una mica els que coneixem la zona, ens estimem el territori, doncs que entre tots el tirem endavant. I per això agafes la responsabilitat de dir en tinc ganes i vull posar-me al davant d'aquest projecte perquè durant X temps doncs, siga jo el que tiri el carro juntament amb tot el jovent de la vall que ens estimem el poble, ens estimem la vall i que volem que això funcioni i que la gent arribi aquí, que estigui contenta, que conegui el nostre territori. El dia a dia, aquí estem ubicats a cara nord, ens neva molt, aleshores cada dia és diferent. Llavors, moltes vegades, al ser una estació petita, de vegades els mitjans no són els suficients com per tirar-ho endavant. Per això moltes vegades, si ens cau una gran nevada a partir de 50 centímetres o així, només per arreglar els accessos ja necessitem, com aquell diu, un dia per deixar la carretera accessible als clients. El temps ens ha fet una mala passada i tota la part superior està completament tapada per núvols, amb visibilitat reduïda i nevant intermitentment. Aquí coincidim amb un esquiador que ens vol ensenyar uns números molt personals. Què és això? Que avui faig 40 anys. I vens aquí a celebrar-ho? Home, evidentment. Per què? Perquè Tavascan mola molt. Si parlem de domini esquiable, l'estació Tavascan és petita, tenim una cadira, un arrastre i una cinta per debutants, però el que ens ha de diferenciar dels altres no és el domini esquiable, sinó l'entorn en què ens trobem i que la persona del turisme que ha de vindre aquí ha de buscar una més a més que les altres estacions potser no li poden oferir. Portem 3 anys molt bons de neu, però també hem tingut uns anys de canvi climàtic o dir-ne com vulguis que no hi ha hagut la neu esperada i aleshores la part baixa tenim un canó de neu de baixa pressió que amb això el que fem és arreglar la part baixa, la intermitja cap a baix. La intermitja cap a dalt sempre és neu natural. Gruix de neu acumulat, doncs ens hem d'anar cap a quasi els 3 metres, 2 metres i mig, 3 metres. Després, una vegada actuat el vent i actuat la pluja i tot, doncs ens hem quedat amb un gruix mínim d'1,50 metres, una cosa així de neu compactada ja. Aquí tenim el refugi a cota 1700, un refugi que per places de pernoctació hi ha unes 40 places. I aleshores una cafeteria amb un menú casolà, amb escudella, coses típiques d'aquí dalt. I bé, és el centre neuràlgic de l'estació, és la base de l'estació. Construït totalment de fusta, el refugi de la Pleta res té a veure amb els típics edificis de serveis de qualsevol estació d'esquí. Molt bé, hem dormit estupendament. Sí, és un refugi, molt tranquil, molt bé, molt càlid. Molt bé, molt familiar també, perquè han vingut amb mainada i superbé. A part d'una cuina casolana, a tocar el refugi hi ha una cinta transportadora que permet a tots els petits, i no tan petits, iniciar-se amb total comoditat. Als baixos del refugi hi ha un gran espai per al lloguer de material, de manera que les famílies aquí poden trobar tot el necessari per passar uns dies magnífics a la neu. És un puesto molt familiar, un puesto molt salvatge i que hi ha poca gent, per això hem vingut cap aquí. Penso que és perfecte per la canalla, sí. Tenim canalla petita, tampoc esquien molt i hi ha pistes suficients i els pares podem estar una mica per ells i el puesto ens encanta. En Marc ens convida a donar un tomb pel circuit de fons.
De fet, els orígens de Tavascan varen ser com a estació d'esquí de fons. Posteriorment va ampliar la seva oferta amb l'esquí alpí. Una de les característiques que tenim aquí a l'estació, al ser polivalents, és que al matí hem pogut estar fent esquí alpí i com que el dia s'ha tapat una miqueta, doncs hem decidit ficar-nos esquí de fons i anar fent una volta fins al nivell del Corbiu. Tenim uns 14 quilòmetres de pistes marcades, trepitjades, i res, doncs avui acabem de passar el dia fent una mica d'esquí de fons, que també compra una miqueta, no? La major part del circuit va per pistes envoltades d'un espès bosc i amb moltes senyalitzacions. Aquesta temporada la novetat ha sigut la compra d'una red track per l'esquí nòrdic, que ens feia falta, amb l'anyadit que la vam comprar amb cabina per 8 passatgers, més dos al davant 10, per transportar tot tipus de públic per conèixer la neu i la natura. Això és molt interessant perquè ja dic que no fa falta que siguin esquiadors ni que vinguin amb roba especialment preparada per l'esquí, i pot anar tot tipus de públic. Ara mateix acabem d'arribar al Mirador del Corbiu. Aquí, quan és la meitat de la visita, la gent baixa de la màquina, els hi fem una petita explicació, donem una mica de xocolata i una mica de coca i els hi ensenyem l'entorn. No cal dir que aquest grup de nens petits s'ho passa la mar de bé, tant amb el viatge com amb la neu. I, és clar, també amb la xocolata i la coca. Per les pistes d'esquí de Tavascan tant pots trobar persones que caminen amb raquetes o que pugen amb esquís de muntanya, fins a joves de snowboard que reben classes amb les taules d'esplits, a part d'altres que ho fan amb l'esquí de fons o l'esquí alpí. Fins i tot hem trobat nens practicant el telemarc. Tot plegat dona una idea de lo polivalent que és l'estació de Tavascan per passar una jornada inoblidable a la neu.